L'oferta formativa del centre inclou el curs de preparació a les proves d'accés per a majors de 25 anys i majors de 45 anys a la universitat. Aquesta informació la teniu a la web del centre, al CFA Castelldefels, a l'apartat de menú, per la preparació a les proves d'accés, cicles formatius i a la universitat per a majors de 25 anys 45. En què consisteixen les proves? Les proves consisteixen en una part comuna, i és per als de 25 i els de 45, amb una petita salvetat, en la qual en el centre et prepararem per poder fer l'examen de llengua catalana, l'examen de llengua castellana, l'examen de comentari de text, que aquí el podeu triar si voleu fer-lo en castellà o en català, i la prova d'idioma, l'anglès. Tot i que vosaltres, si preferiu, podeu fer-la de francès, portuguès, italià o alemany. Els alumnes majors de 45 anys no tenen prova d'idioma, en català, castellà i comentari de text, però tenen una entrevista posterior a la prova. La part específica, que aquesta només afecta als de majors de 25 anys, consisteix en dues assignatures que es trien entre 4. Cada carrera té dues vies d'accés i cada via d'accés té 4 assignatures. L'alumne pot triar dues. És important saber que la prova d'accés per als majors de 25 anys, si es té l'ESO aprovada, equival al batxillerat a efectes laborals i d'oposicions. Podeu trobar més informació a gencat.cat o en AccessNet de la Gencat. En quant a les assignatures que teniu, en el cas de les específiques de l'accés a la universitat per majors de 25 anys, està entre biologia, dibuix tècnic, economia, estadística, filosofia, física, geografia, història contemporània, història de l'art, literatura, matemàtiques i química. Tot i que nosaltres en el centre no fem la preparació de les assignatures específiques de majors de 25 anys, sí que donem suport i, en cas que sigui adient el temari, es pot compartir amb el d'accés a grau superior. Si no tenim o no podem, sempre es pot preparar l'assignatura en qualsevol llibre del batxillerat.